El matí de Catalunya Ràdio. Avui fem el programa en directe des de la Fundació Antoni Tàpies, després que dilluns al vespre ens deixés aquest català universal. Avui estem en aquest espai que servia durant el dia d'ahir, durant tot el dia d'avui, com a lloc de recolliment i d'expressió de condol de tots els ciutadans per la mort de l'artista. Ahir van passar prop de 3.000 catalans per la Fundació, per a través de l'obra de Tàpies, expressar el seu reconeixement cap a un català universal que ens va deixar. Com va ser el dia? Va ser un dia a la vegada molt dur i molt trista per nosaltres, però era important obrir la Fundació directament, obrir aquest espai que Antoni Tàpies va idear el 1984 i que va obrir les seves portes fa gairebé 20 anys, que ell l'havia pensat com un lloc de trobada justament per relacionar-se amb l'art i a la seva obra. I doncs, però ahir també va ser una celebració de veure tanta gent, i perquè molts periodistes em demanaven noms, i en lloc de noms han dit, mira, és que hi havia tot tipus de persones, gent amb nens, gent gran, gent jove, i també hi havia gent de... Perquè quan vam mirar una mica el llibre de Condor, gent de tot arreu, de gent sueca, o de, també gent, bueno, que hi és a Barcelona per altres assumptes i de cop i volta, bueno, decideixen de venir aquí i escriure un homenatge a Antoni Tàpies. Una exposició muntada justament amb l'urgència que requeria, doncs, el moment. Per què aquesta tria d'aquestes 5 obres que podem admirar avui? Però estàvem com, sí, en obres, per dir, per canviar d'exposició, i quan va sorgir la notícia hem dit, no, s'ha d'obrir l'espai, aquest espai on som ara, i posar una selecció d'obra escueta però simbòlica de la pràctica artística visual d'Antoni Tàpies. Podeu veure matèries, diaris, un pantaló penjat, sí. Podeu veure símbols de matemàtica, perquè les matemàtiques era una manera de narrar el món també. Podeu reconèixer la creu, el té. També hi ha una obra que ens ha arribat de la col·lecció privada de la família, que es diu Terós i que és bastant també simbòlica del moment on som avui, de la condició humana. Hi ha una calavera, no? Sí, i és aquí. I és que Antoni Tàpies parlava del desig de viure, però ser un ser viu és també ser un ser mortal. I bueno, Antoni Tàpies sempre ens recordava també aquesta condició de ser mortal. De tota manera, hi ha un homenatge en portes. No sé si podem precisar alguna cosa més. Ha de ser molt important i també important per un lloc, no? I llavors hem de considerar agendes de personatges públics i importants de Catalunya i de fora. Bé, en breu, per fer-ho bé s'ha de pensar una mica més. I el futur de la Fundació, les exposicions que acollirà? Sí, continuarem amb el programa previst, perquè nosaltres estàvem en camí de 2013, que era l'any d'aniversari dels 90 anys d'Antoni Tàpies, i bueno, s'havia preparat després d'aquest projecte amb Xavier Leroy una sèrie de projectes i d'exposicions al voltant de la seva obra, tornar a fer una selecció de l'exposició. Al juny de 2012 obrim una exposició que organitzem Miquel Tàpies, el seu fill i jo, al voltant dels últims 12 anys, que són més en relació amb el cos, o sigui, un altre cop aquesta condició carnal humana, i com sabeu, a 2013 s'havia previst i està prevista una exposició retrospectiva, aquest cop comissariada per Vicent Todolí. I Todolí treballa justament només a partir de les obres de l'estudi d'Antoni Tàpies. O sigui, obres poques conegudes que no són ni de col·leccions ni de museus. En els últims mesos l'artista encara treballava? Sí, perquè justament aquesta exposició que vaig explicar sobre què farem en relació amb el cos, ensenyarem obres d'aquest estiu, que ell va fer, com sabeu, que cada estiu anaven a pintar a Campins, a Montseny. Sí. És que la cultura té molta força i és molt important de pensar-la com absolutament necessària, sobretot a l'hora de grans reptes que tenim ara, perquè si perdem aquesta força
de saber raonar, de saber llegir el passat per entendre el futur. És que, bueno, no sé què passarà amb nosaltres. I crec que és això també el que ell volia transmetre a l'hora d'obrir un lloc de cultura, justament. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.